La creació d'aquesta banda sonora ha tingut una particularitat i és que ha sigut una composició a la inversa, diguem, des del final de tot cap al principi. L'Àtico explica la història d'un avi que pretenen construir un coet per anar a la Lluna. ¿Qué es el teu avi? Que és el meu avi, evidentment. Que si le gusta que le haga el documental sobre vosotros. Sí, hombre. Más rato todavía. ¿Más? Te voy a grabar todo. Aún quedan días. Te voy a grabar Tú me todo. parece que te estás pasando con los abuelos. Te voy a grabar todo, Avi. Ya. Como vayas al lavabo, te voy a grabar. Ahí estaremos. Les músiques del principi són més ambientals, són més circumstancials, o sigui, una miqueta et dibuixen l'escena, no? O sigui, posen un context. Que la pel·lícula bàsicament va del documental a la ficció. I la música ho ha sabut tractar molt bé, això. I et transporta realment, sonorament, et transporta des de la veritat a la mentida, a la ficció. Clar, és que no és habitual. Normalment hi ha un compositor i tota la paranoia mental se la fa ell i se la fa ell venint com vol. Llavors, sempre has de buscar el punt mig, el punt d'unió aquest, que penso que en aquest cas eren les harmonies del tema principal. S'ha de tenir molt en compte el missatge que aquesta imatge vol donar i sempre que es pugui acoplar millor la música a la imatge, tot serà un benefici comú. I a mesura que avança la pel·lícula, les músiques van agafant diguem, més pes narratiu i més, diguem, a nivell musical doncs, són més melòdiques, estan més elaborades. Ahí atender de noche. Como de día no tenemos tiempo, pues para la noche. Él haciendo invento I que estic molt content de, per exemple, els pocs visionats que hem fet, la gent rigui. Rigui i a la vegada surti del visionat amb la llagrimeta als ulls. Un dels protagonistes està sota l'aigua. Està allà! A dreta, nois! I en allà, clar, s'havia de buscar l'estètica on tot està com si hi hagués un piano sota l'aigua, una celesta sota l'aigua i diversos instruments que sota l'aigua no sonarien en realitat, no? Tot i sent instruments diferents durant tota la pel·li, tingui tot una textura, un color a nivell harmònic molt interessant i que es comparteix en tota la banda sonora. Bueno, és que és un tema lunàtico.
Ah, pensava que eren 4. L'Adrià va començar la primera part melòdica i després jo he fet més feina de disseny de so per intentar trobar aquells cintes que hi escauen, aquells instruments que van més a l'estil d'aquest tipus de pop.